Vols provar? Jo és que em fa por vaja. Va, vinga, va. No, aquí em paro, on estàs tu? No, perquè me'n vaig endavant, Rosó. Tira el cul més enrere, Imma, més enrere. Més, pots més. Pots més. No, fa por. És que ara em tinc molta por de caure. Això ara és de que... Aparta't, Eva, aparta't, que baixa l'Anna. Tinc por de fer una voltereta endavant. Sí, animal, això és brutal, jo no. Mira, ara us ho ensenyaran com es baixa, veieu? Mira com es baixa. Ara, Pilar, tot per tu. Mira el cul. Ai, sí. Nena, aquell no tirava pas al fons. Sí, mira com el tenen. Aquest sí, però aquell no, Aquell no baixa de recte, Va, jo el pròxim dia m'atreveixo. Jo el pròxim dia m'atreveixo, perquè ara veig que no. Va, la Xènia. Tinc por de frenar massa. Sí? I llavors anar... Aparteu-vos que baixa la Xènia. Vinga, Xènia. Va, Xènia, que jo crec que es pot. Jo m'he parat aquí, però crec que es pot, Segueix les roderes que han fet aquests xicots. El cul, molt bé, porta't el cul molt bé, Xènia, més enrere encara. Sí, vas molt bé, Xènia, molt bé! Uau, la tia la baixa tot! Molt bé, tia! És que ja la baixar una vegada. Brutal, molt bé. Bueno, això s'ha de felicitar, Vaya campeona! Molt bé! Brutal! És aquest tros, Quina ràbia. Bueno, oita, l'Anna sembla provar-ho, S'ha picat l'Anna. Jo és que em fa por de caure ara, perquè tinc els ginolls que em fan mal. I passo. Estàs gravant, Rosó. Aparta't. Alerta, aparteu-se! Més enrere, Anna, el cul, més enrere, Anna, encara. Com si et volguessis assentar a la roda. Molt bé, vinga, molt bé! Uau, brutal!